L'aerolínia on estic comprant els vols m'ofereix una assegurança de cancel·lació. Quina escollo? Aquesta o la d'una empresa asseguradora de viatges? Et dono un consell clar. La millor opció és la d'una empresa asseguradora especialitzada en viatges, com la del RAC. Ofereix una cobertura molt més completa. Assistència mèdica arreu, cancel·lacions amb més causes cobertes i la pèrdua d'equipatge amb millors compensacions. Assistència de veritat 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. No és el mateix un call center genèric que un equip especialitzat que et resol problemes quan estàs a l'altra punta del món. Amb menys lletra petita, trampa. Les assegurances de les companyies de vol sovint tenen moltes limitacions. Si mai has de batallar pels teus drets com a viatger, és molt millor fer-ho al costat d'algú que no tingui interessos a la mateixa companyia aèria, no? Per tant, l'assegurança d'una aerolínia segurament és còmoda i una mica més econòmica, però no és la més segura. És millor invertir una miqueta més i viatjar tranquil. Et deixo un 5% de descompte a les assegurances del RAC amb el nostre enllaç.